El president de Nicaragua, Daniel Ortega, defensa públicament la seva acció de govern i denuncia una conspiració nacional i internacional per derrocar-lo. Ortega s'ha donat un bany de masses per commemorar els 39 anys de la revolució sandinista. Tot i que el país du 3 mesos sumit en revoltes, el president ha desatès les pressions internacionals per posar fi al conflicte. El seu discurs ha carregat contra els bisbes de la Conferència Episcopal de Nicaragua. Els ha acusat de colpistes i d'estar alineats amb forces de fora del país que promouen la seva sortida del govern. Avui els bisbes han convocat una jornada de dejú contra la violència. Hemos enfrentado una conspiración armada. Hay que luchar por la paz, fortaleciendo los mecanismos de autodefensa para que no sean asesinados nunca más las familias sandinistas.